De matí, matemàtiques o llengua. L'alumnat està confinat a casa, però els horaris de les classes i de les matèries continua mitjançant la plataforma Aules. Tots els experts aconsellen que l'alumnat siga capaç de marcar-se un horari diari, és a dir, alçar-me tots els dies a la mateixa hora, col·locar-me la meva taula en el meu despatx o la meva taula en el meu escritori, dedicar bona part del matí a realitzar les tasques encomanades per el professorat, a estudiar quan sigui necessari, i després de dinar, pues, si hem pogut acabar les tasques durant el matí, pues, la vesprada dedicar-la a altres coses. Una nova forma d'estudiar telemàtica a la qual l'alumnat s'ha adaptat prou bé. Sí, els centres sostinguts amb fons públics se'ls ha facilitat una plataforma o un grup de plataformes que s'han anomenat Mulan, en el que està integrat el que ja s'està utilitzant, que és de contacte amb les famílies, que és Webfamília, amb altres que puntualment alguns professors sí que el gastaven, Aules principalment habilitat per a primària i secundària, i WebEx per a batxillerat i formació professional. Per facilitar l'accés de tot l'alumnat, a la pàgina web de l'IES La Vereda s'ha instal·lat una entrada on apareixen les diferents aules virtuals. Les aules virtuals de les diferents assignatures que tenen en el curs, i dintre de cada aula virtual, de cada assignatura, les diferents tasques que estan encomanant el professorat de manera setmanal. L'alumnat pot realitzar aquestes tasques. Hi ha tasques que es fan directament dins la plataforma, altres tasques es fan en documents a parts, però dintre la mateixa plataforma tenen la possibilitat d'enviar les tasques una vegada realitzades i el professorat corregir-les i retornar-les corregides o ficar-li comentaris dintre de la mateixa plataforma. I com de tota experiència especial es pot traure un aprenentatge, el director de La Vereda ha volgut remarcar que aquesta crisi sanitària pot fer que l'alumnat es responsabilitzi més de la seva educació. Per ensenyar als nostres fills i a les nostres filles que l'aprenentatge és una responsabilitat d'ells. Jo sí diria que és simplement suficient en que siguin conscients o estiguin controlant, que els seus fills i les seues filles seuen diàriament tots els matins, se connecten a la plataforma Aules, revisen el correu electrònic per si de cas algun professor s'ha ficat en contacte amb ells a través del correu electrònic, s'apunten les tasques, fan les tasques, entreguen les tasques, però un control a distància, perquè ja tenen una edat que hem de començar a ensenyar-los que l'aprenentatge que estan realitzant és una responsabilitat d'ells. Tot per no perdre el curs acadèmic i que l'educació continuï com un valor fonamental de millora de la nostra societat.